Bon dia, Sílvia. Bon dia, Andreu. Com estàs? Molt bé, i tu? Doncs aquí amb el ventilador, no sé si el podeu sentir, però és l'única cosa que m'ajuda a suportar una mica la calor. Sí, molt bé. No se sent, el ventilador. Me n'alegro. Jo estic amb l'aire condicionat perquè aquí, bé, l'estiu fujo de Barcelona i estic en una casa on tenim aire condicionat, llavors s'ha d'aprofitar. Sí, perquè és insuportable. Sí, petit refugi climàtic. Molt bé, a veure, Sílvia, vam anar al País Valencià i no vam dir res més aquí al podcast. Doncs ja hem tornat. Ja hem tornat, efectivament. Sí. No, va anar molt bé el viatge, no? Sí, va ser curtet, però va estar molt bé. Vam fer un parell de vídeos i, de fet, vam fer un vídeo en què expliquem aquest viatge. Per tant, potser no cal aquí explayar-nos a explicar una altra vegada tot el que vam fer. No cal. Vam fer un vídeo, el Matthew, tu i jo, explicant en slow catalan, no? En català lent, a poc, doncs tot el que fem en aquests viatges, en aquestes excursions de cap de setmana. Llavors, per qui no conegui el nostre canal de YouTube, crec que és una bona oportunitat mirar aquest vídeo perquè té una curiositat afegida. No direm ara quina és, No. però us recomanem veure'l si voleu descobrir alguna cosa important dintre del món d'Easy Catalan. No? I tant. Sí, totalment. Doncs teniu l'enllaç a la descripció de l'episodi. I si aneu al canal de YouTube, doncs és el vídeo que tracta del viatge al País Valencià. Una altra cosa que hem de dir és que hem acabat ja els cursos trimestrals i ara aquest mes estem fent els cursos de conversa. Com està anant el teu grup? Superbé, m'encanten. Que bé. És un grup molt bonic, és un plaer poder estar amb elles i m'encanta. Quina llàstima que només durin 3 setmanes. Ja, passa volant. Sí, molt bé. Doncs jo també estic molt a gust amb el meu grup. A més, és curiós perquè els diferents participants viuen o han viscut en diferents territoris de parla catalana i llavors això enriqueix molt les sessions, tant des del punt de vista del vocabulari com de la cultura, no? I les experiències que han tingut. Molt interessant. Hi ha alguna persona que m'ha preguntat quan començaran els pròxims cursos? Dada molt important. Clar, ara fem aquests del juliol a l'agost. Descansem, no? I tant que ja toca. Ja toca, l'agost és un mes més tranquil i els pròxims cursos trimestrals començaran a finals de setembre o principis d'octubre. Encara és aviat per dir dates concretes, però començaran per aquelles dates. El que sí que podem dir i podem recordar és que aquest mes fem el primer episodi en públic del podcast a Barcelona. Això és molt important perquè has dit 3 setmanes dels cursos i llavors l'agost. No, i llavors el campus d'estiu, que clar. una setmana a Barcelona, vull dir. Que això també és un repte, Andreu? Això també és un repte. Jo tinc moltes ganes d'aquest episodi, de tenir oients davant, perquè, clar, aquí sempre parlant de vosaltres, els oients, però no us posem mai cara. Llavors, crec que serà una molt bona oportunitat per interactuar amb aquells que pugueu venir. Per tant, si sou a Barcelona o a prop, o aquells dies sereu a Barcelona, ja sigui pel campus o no, us convidem a venir a aquest acte, que és gratuït, és obert a tothom i és al centre de Barcelona, ben a prop de Plaça Catalunya. Aquest podcast del qual estem parlant serà el dia 24 de juliol, que és un dijous, 24 de juliol, a la llibreria Ona de Barcelona. Exacte, i serà a la tarda, cap a les 6 de la tarda. Taller de llengua. Parlant de cursos i grups de conversa, hi ha una qüestió que de fet ja en vam parlar fa molt a l'episodi 88. Però que ja fa molt temps, per tant, sempre va bé recordar algunes coses, sobretot quan es tracta d'errors habituals quan comencen a aprendre català, no? Recordes que vam parlar d'allò de m'encanta molt? M'encanta molt, sí. Què vam dir sobre això? Que m'agrada molt, no? Podries dir? Exacte. O m'encanta. Exacte. Sense el molt. Una de dos. No podem dir m'encanta molt perquè el verb encantar ja vol dir m'agrada en un grau màxim, no? O sigui, no podem graduar la mesura en què ens agrada en què ens encanta una cosa. Per tant, o m'agrada molt o m'encanta. I llavors vam dir que això també passava amb alguns adjectius. Per exemple, quan utilitzem
la paraula molt o que, no? Si diem que bonic, que interessant, això està bé, però hi ha alguns adjectius en què no funciona. Per exemple, l'adjectiu preciós. Que preciós! O això és molt preciós. És veritat. No funciona pel mateix motiu, no? Perquè preciós és bonic en grau màxim. Llavors, això ja no es pot graduar, no es pot valorar. I em van preguntar, doncs, al grup de català de nivell B1 amb quins altres adjectius pot passar això. Se t'acudeix algun altre adjectiu? Que no li puguis posar el que davant. Exacte, que no puguis dir que... Que millor. Que millor, clar. Millor ja és superlatiu. Llavors hauries de dir que bo o que bé. Exacte. També passa amb genial. No podríem dir que genial. Hauríem de dir això és genial. També passa amb la paraula tant. És una mica el mateix que o molt, no? Que bonic. Això és tan bonic? Doncs no podríem dir això és tan preciós? No. Això és preciós. Doncs el mateix passa amb increïble. Que increïble. És veritat, sona estrany. Sona estrany. És a dir, potser en algun context ho podríem dir sabent que no és del tot gramaticalment correcte, però per enfatitzar. Jo he sentit últimament frases com que fantàstic. Però no acaba d'encaixar. Ja, és veritat. No m'ho havia plantejat mai. Sí, tens raó. El mateix amb perfecte, únic. Clar, no podem dir que únic. O això és molt únic. Si és únic, és únic. I prou. Clar, però aquest adjectiu, per exemple, no és perquè estigui en superlatiu, sinó perquè no el pots graduar. Exacte. Perquè sempre és únic i no hi ha més. Sí. Meravellós, excel·lent, que excel·lent. No, és excel·lent i punt. Extraordinari, incomparable. I encara la llista podria continuar, però aquests potser són alguns dels més habituals. Interessant. Per tant, quan són adjectius que indiquen ja un grau màxim, no direm molt, ni què, ni tant. Simplement direm és. És fantàstic. És meravellós. És excel·lent. Molt bé. Tema del dia. Doncs ara canviem de tema i et volia ensenyar una cosa que vaig veure l'altre dia a Twitter, crec, o per les xarxes. És un mem que ens va molt bé per explicar moltes coses de Catalunya, en realitat. D'acord. T'ho passo i m'ajudaràs a descriure aquesta imatge per als nostres oients. D'acord. Mapa de les desgràcies a Catalunya. I en lletra petita què hi posa? Barcelonocentrista. Sí, sisplau. D'acord. Primer, barcelonacentrista. Ja hem parlat moltes vegades del barcelonacentrisme, no? De com la gent de Barcelona sembla que no valori o no tingui en compte la resta del país, no? La resta de Catalunya, moltes vegades. O que tot estigui pensat per la gent de Barcelona. Sí, és simplement que només saben veure's el seu malic, no? Que no compten amb ningú més. D'acord. Llavors, mapa de les desgràcies a Catalunya. Qui vulgui veure aquest mapa el teniu a les notes del programa, a la descripció de l'episodi, d'acord? Potser serà més fàcil entendre'l si l'obriu. Doncs, Sílvia, aquí veiem 4 colors. Sí, hi ha el mapa de Catalunya, que està dividit per comarques, també hi ha una mica la frontera amb els diferents regions i països que limita, i llavors hi ha 4 colors, que la llegenda, tenim una llegenda dels colors també, hi ha un color que és el marró, que és el majoritari, el que gairebé està tot pintat de color marró, que posa coses que passen. I quines zones estan pintades de color marró? Doncs seria tota la zona del Tarragonès, gairebé totes les comarques de Lleida i algunes parts de les comarques de Barcelona. Sí, i també hi ha inclosa la Catalunya del Nord. Sí, exacte. D'acord. Llavors, diu coses que passen, no? És a dir, des del punt de vista barcelonacentrista, si hi ha una desgràcia o una catàstrofe natural en alguna d'aquestes zones pintades de marró, doncs per a un barceloní, no? Segons aquest mem, segons aquest mapa, doncs no té gaire importància, no? Són coses que passen. Ves. I quines coses poden passar? Perquè aquí hi ha unes icones, no? Que ens indiquen alguns dels possibles perills que hi ha en aquestes zones. També val a dir que dintre de la zona marrona hi ha una taca vermella. És veritat. Que és PortAventura. Sí, d'acord. El color vermell és quina desgràcia tan terrible, no? O sigui, quina
Sí. seria el grau màxim de preocupació des del punt de vista d'un barceloní. O sigui, de vermell només n'hi ha a Barcelona i voltants, o sigui, l'àrea metropolitana, i a PortAventura. Exacte. Podríem dir que són els 2 punts claus per a aquella persona. D'acord. Llavors, a part d'aquests punts vermells, les icones més importants que es veuen en la part marrona és que patés la petroquímica de Tarragona. Exacte, per tant, que això un accident... seria una desgràcia horrible, Sí. llavors no volem que passi, en cap cas. Exacte, un accident químic a la petroquímica, és a dir, una instal·lació, no, d'indústries químiques o petroquímiques que hi ha a prop de Tarragona. De fet, hi va haver una explosió fa poc. Sí. I va provocar un núvol de clor durant un dia. No va ser una cosa molt greu, però sí. De tant en tant hi ha petits accidents allà. Però tu vols dir el de Vilanova i la Geltrú? Ah, perdó, va ser a Vilanova i la Geltrú, és veritat. No, això no és, Quan va petar la petroquímica va ser que va morir un senyor. És veritat. No sé si te'n recordes, que era potser una mica abans de la pandèmia, crec. O sigui, deu fer uns quants anys. Que no va petar la petroquímica en si, sinó que en una nau hi va haver un accident i perquè si patés la petroquímica, doncs... És veritat. Bye-bye. Sí. No? D'acord. Per tant, per allà, per Tarragona, tenim la petroquímica. Una mica més avall. Més avall hi tenim 2 símbols de nuclear, perquè hi ha 2 centrals nuclears importants, que són la de Flix i la de Vandellòs. Sí, hi ha 2 reactors, que són Vandellòs 1 i Vandellòs 2, i Vandellòs 1 està tancada perquè hi va haver un accident. Òbviament no va ser tan greu com el de Txernòbil. A Vandellòs 1 hi va haver un incendi i després d'això van tancar el reactor. Sí. Hi ha una sèrie, han fet un mini docu, com es diu? Una mini docusèrie sobre aquest incident de Vandellòs. Sí. Jo no l'he vist, però suposo que Jo tampoc, el meu germà sí. I diu que està bé, mira. És interessant. Doncs la posarem a la descripció de l'episodi també. D'acord, per tant, aquí a Catalunya doncs, tenim reactors nuclears i això sempre és una possible amenaça, no? I molt perillosa. D'acord, i si anem més cap al sud? Al Delta de l'Ebre hi trobem una casa i un cotxe a dintre el mar. Llavors vol dir que s'inundaria alguna cosa. Aquesta icona la tenim just on hi ha el Delta de l'Ebre. Sí. Clar, el Delta és una zona molt plana, a nivell de mar pràcticament, i és fàcilment inundable. Si el riu baixa molt ple, allò s'inunde, i ara, amb l'augment del nivell del mar, malauradament, les previsions és que bona part del delta acabi desapareixent. Sí. Perquè el mar s'ho menjarà. I aquestes serien les icones que trobaríem en la zona de color marró, però llavors hi ha aquests altres 3 colors, que potser són més vius. El groc també és bastant majoritari, que és aquest ai pobres. Sí, ai pobres. Això seria una expressió que denota una mica més d'empatia respecte a coses que passen, no? Sí. Però també un cert paternalisme. Sí. Totalment. Llavors, aquesta zona inclou, diguéssim, les comarques properes a Barcelona i Girona, podríem dir. Exacte. Les comarques de Barcelona i Girona. Quina icona hi trobem aquí? Aquí només n'hi ha una, que és la mateixa que hem trobat en el Delta de l'Ebre, que és aquesta casa i aquest cotxe inundats. Per tant, un possible perill són les inundacions. Bé, després tenim el color taronja i el tenim en 2 zones. Una seria la de la Costa Brava i l'altra la del Pirineu, concretament la part del Pirineu on trobem la majoria d'estacions d'esquí. Sí. Vall d'Aran, Andorra, Puigcerdà... I diu, oh no, la casa de la platja / muntanya, i una careta trista. Què ens explica això de Catalunya? Doncs que molta gent que viu a Barcelona té una segona residència o 2, una a la muntanya i l'altra a la platja. Exacte. El típic casa a la Costa Brava o casa a Puigcerdà, no? És com la cosa més estereotípica. Molta gent, la gent que s'ho pot permetre o la majoria no té una segona residència, diria jo. Però són la gent que col·lapsen les carreteres cada cap de setmana. Llavors, són gent que viu a Barcelona i que tenen les segones residències en aquests llocs. Exacte. I llavors, en aquestes zones, quins perills hi podem trobar? A la Costa Brava hi ha una icona
que podria semblar un tsunami, però aquí no tenim tsunamis. No, simplement és que una onada de mar cau a sobre d'una casa. Que això vol dir doncs, que al mar hi ha mal temps o alguna cosa semblant i l'aigua entra a les cases que són a primera línia de la costa. També hi ha moltes platges que desapareixen per temporals de mar, no? El mar es menja la platja. I després, a la part de la muntanya... A la part de la muntanya hi tenim una altra icona. Aquesta vegada és com que a la muntanya hi ha un desprendiment de roques, baixen les roques avall i al final de tot hi ha una casa. Això vol dir que quan cauen rocs de la muntanya es destrossen les cases. Exacte, un despreniment de roques també podria ser una esllavissada de terra, no? Allò que cau una part d'una muntanya, terra i roques, o, com en diem, quan cau neu, quan és molta neu que cau. Una allau. Allau. Molt bé, doncs això m'agradaria agafar-ho com a pretext per parlar dels possibles perills, les possibles catàstrofes naturals, o no, que poden passar a Catalunya. Perquè en cap lloc del planeta es pot estar 100% segur, no? Sempre passen coses a tot arreu. Sí. Llavors, quines són les coses que poden passar aquí? Hem parlat d'inundacions, esllavissades, allaus, tempestes... Què més? De fenòmens naturals o catàstrofes naturals que podríem tenir aquí en el nostre país, una de molt freqüent als estius són els incendis forestals. Vol dir que la vegetació, els boscos, els camps i els terrenys agrícoles es cremen per culpa d'un foc. La majoria dels focs són provocats per l'acció humana i també hi ha incendis agrícoles. Per exemple, ara, fa poc, hi ha hagut un incendi molt gran a la zona de la Segarra i ha sigut en zona agrícola. També hem parlat, no, els últims anys hem parlat de la sequera, la falta d'aigua, la falta de pluja, que això també té moltes conseqüències. I justament la setmana passada amb el Joan parlàvem de les onades de calor, que són cada cop més intenses i més freqüents. Clar, aquestes onades de calor és quan la temperatura puja molt i llavors hi ha les nits càlides o nits tòrrides, que vol dir que costa molt de dormir perquè la temperatura no baixa durant la nit. Exacte. Relacionat també amb l'aigua, què més podem trobar? A part de les inundacions, hi ha també les riades. Per exemple, a la zona del Maresme, quan hi ha molta pluja durant les primaveres o les tardors, és bastant comú que les rieres del Maresme baixin molt plenes d'aigua i s'emportin tots els cotxes que hi ha aparcats a la zona. Me'n recordo que aquesta primavera, diria que era, es van emportar molts cotxes per davant a la zona de Cadaqués, si no dic malament, que és l'Alt Empordà, però també passen molts altres llocs. Exacte, pluges torrencials, no?, que causen aquestes riuades. Això té relació amb la gota freda, que és el que va passar al País Valencià a l'octubre de l'any passat, no? Un episodi de pluja molt abundant i en molt poc temps, que clar, té unes conseqüències... terribles. Desastroses. També pot passar que caigui pedra, que caigui gel, no? La calamarsa. Fa uns quants anys hi va haver una calamarsada, una pedregada molt forta, amb uns rocs molt grans, de dimensions molt considerables. A la Bisbal. A la Bisbal d'Empordà, exacte, la capital del Baix Empordà. I malauradament hi va haver crec que una víctima mortal per als cops de roc. I és molt perillós. Sí, poden caure pedres realment grosses. A la Bisbal em penso que van arribar fins als 10 centímetres de diàmetre. Sí. Molt fort. A Lleida recordo també, no sé si va ser cap al 2000, abans del 2010, una pedregada d'aquest tipus. Potser no van arribar als 10 centímetres, però als 6 o 7 sí, i van destrossar cotxes, teulades... Sí. Allò era molt perillós. Sí. També a la zona de Lleida tenim les gelades. Sí. No? A l'hivern pot fer un fred... poden baixar molt les temperatures de manera sobtada i això té conseqüències per als cultius. I no només pels cultius, també hi ha gent que a l'hivern els agrada fer senderisme, anar a la muntanya a escalar o simplement a fer una excursió, i quan les temperatures baixen tant o hi ha mal temps, també la muntanya és molt perillosa.
Exacte. Nevades. Com són les nevades aquí? Els últims anys no han sigut gaire abundants, però aquest hivern sí que ho han sigut. I normalment quan hi ha bastanta neu doncs hi pot haver perill de llaus, que és el que comentàvem fa una estona. Però normalment les nevades que tenim al país no són gaire abundants i amb unes cadenes al cotxe vas bé. Sí, i sobretot neve per la part del Pirineu o Prepirineu, no? Sí. Rarament veureu una nevada a la ciutat de Barcelona. Potser a l'hivern a Collserola, algun dia està una mica enfarinada, no? Sí, si s'escau que és dimarts 14, bufa el vent de tramuntana i hi ha un senyor que s'adona que cau un floc de neu. Sí, pot ser que veieu alguna cosa. Hi va haver una nevada molt forta al 2010 que va afectar també Barcelona, però això són episodis extraordinaris. Sí, penseu que sempre que neva a la ciutat de Barcelona és notícia durant un mes i mig a les notícies, mentre que si neva a qualsevol altre lloc del país, ni cas. Vull dir... Coses que passen. Exacte, coses que passen. O ai, pobres. Sí. Ai, en fi, bé, doncs haurem d'acabar. Ara al bonus parlarem dels desastres naturals que no passen a Catalunya. És a dir, que normalment no passen, no? Que normalment no passen o no haurien de passar. D'acord. No? Que potser són propis d'altres zones del planeta i aquí, afortunadament, doncs no ens afecten. De moment. D'acord? Molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom per escoltar-nos. Que vagi tot molt bé. I fins aviat. Adéu.